Si estàs buscant una sortida escolar que sigui educativa, emocionant i amb un impacte real, vine a visitar el Centre de Recuperació de la Fundació Creu. Et dono 5 raons per visitar-nos. Primer, perquè és una experiència pràctica i inoblidable. L'alumnat coneix casos reals d'animals marins en recuperació, com tortugues, dofins o aus, i a la vegada coneixen els problemes que afecten el medi marí, com la contaminació, la interacció pesquera i el canvi climàtic. Segon, perquè totes les activitats conviden a reflexionar. No només aprenen sobre la fauna, sinó que es plantegen com la poden ajudar. Es fomenta el pensament crític, el compromís i l'empatia. Tercer, perquè oferim activitats i tallers adaptats a cada nivell educatiu, des d'infantil fins a batxillerat i cicles formatius, dissenyades per ser inclusives i accessibles per a tota classe de públic i diversitat d'alumnat. A més, totes les activitats estan vinculades al currículum escolar. Quart, perquè les nostres activitats compten amb el segell de qualitat educativa del Consell d'Innovació Pedagògica. Cinquè, perquè podeu passar el dia en un entorn privilegiat com els espais naturals del Delta de Llobregat, amb contacte directe amb la natura. Així que ja ho saps, si vols una sortida que inspiri, eduqui i connecti amb la realitat, el CRAM és una bona opció. Si vols visitar-nos, tens tota la informació a cram.org.